Bueno, en primer lugar, buenas tardes y muchas gracias por haberme invitado a este evento. Pedro, hace 26 años, lo asesinó un policía nacional en una simple discusión de tráfico y llevamos 26 años luchando para encontrar al asesino. El documental Nosotros no olvidamos surt arrel d'un altre documental que vam fer que es diu Poble Rebel. Poble Rebel vam tocar diferents lluites a Catalunya des de l'any 73 fins a més o menys l'any 2018. No les vam tocar totes, evidentment, però en vam tocar algunes. I una d'aquestes lluites que vam decidir expressament que no entrés en el documental era la lluita d'en Pedro, diguéssim. Per què vam decidir que no entrés? Perquè pensem que era una de les lluites més representatives que hi havia a Catalunya, ja que tot el que s'ha generat al voltant del cas d'en Pedro i així als carrers, així és com superimportant. I no volíem dedicar-li 5 minuts en el documental, que és el que li hagués tocat si hagués entrat a Poble Rebel, diguéssim. Bueno, el rodatge del documental ha sigut bastant complicat perquè vam decidir que en aquest documental no faríem cap entrevista. Aleshores, tot el contingut havia de sortir arrel d'un seguiment que principalment li fem al pare Pedro, en Juanjo Álvarez, i és un seguiment que vam començar el 5 d'octubre del 2018 i va acabar, doncs, això, el 15 de desembre del 2019. Van ser 14 mesos de seguiment, i seguir en Juanjo no és fàcil, perquè és una persona que en un dia, si hi ha tres mobilitzacions a Barcelona, intentaran a les tres. Si estan desallotjant alguna casa ocupada, o si hi ha alguna manifestació per drets laborals, o qualsevol història que passi a la ciutat, doncs ell intentarà estar allà doncs això, donant suport a aquestes lluites. Per tant, doncs això, vam acabar amb 700 hores de material, i després d'aquestes 700 hores vam intentar fer el guió amb tot el que teníem d'arxiu, aquest material, i ja està, sense respectar la regla aquesta que ens havíem imposat, de que no hi hagués cap entrevista ni res, ni que ningú es dirigís directament a càmera. Sí, una mica la idea és, doncs això, va ser perquè que fos una eina d'ús per la plataforma abans de la prescripció, que en aquells moments estava marcada pel setembre de l'any 2020, més endavant, pel tema del Covid, ara prescriu el gener d'aquest any, de l'any que ve, del 2021, però sí, el principal objectiu era que fos una eina de lluita contra la prescripció, no? Aleshores, no només es segueix una lluita en el cas d'en Pedro, nosaltres, en fruit d'aquest segment, el que volíem era analitzar durant 14 mesos què feia en Juanjo i com feia per portar a terme dos campanyes d'en Pedro, no? Diguéssim, dos campanyes, com cada any la campanya és del mes de setembre, el 15 de desembre, que és quan el van assassinar, que acaba amb una manifestació i una ofrena floral. Aleshores, nosaltres volíem analitzar tot això. Aleshores, en Juanjo és una persona que per això la lluita d'en Pedro té aquestes característiques, que és una lluita que es bressol de moltes altres lluites i és una de les lluites més respectades que hi ha a Catalunya, perquè és una lluita que s'entrellaça amb moltes altres lluites. Aleshores, per això hem conegut dins del documental moltíssimes més lluites, diguéssim. Hem conegut, també apareixen familiars de presos que bueno, els seus fills o les seves filles han mort a les presons amb circumstàncies que no han quedat gens clares. Hem conegut el cas de l'Albert Torra, que va ser assassinat per uns guàrdies civils, per uns guàrdies urbanos d'aquí de Barcelona. Bueno, i hem conegut altres casos, no? Perquè en Juanjo cada any, doncs això, es relaciona amb diferents coses que van passant al seu voltant. Des de gent que li demana consell
perquè se li, perquè un policia li ha matat un familiar i vol fer, vol portar la lluita més al carrer, diguéssim, més enllà dels temes judicials, fins a això, fins a lluites del dia a dia, com poden ser, pues això, un desallotjament, una lluita laboral, etc. Sí, la plataforma en tot moment ha format part del projecte, diguéssim, ha supervisat el projecte, ha tingut dret a veto sobre totes i cada una de les parts de guió. Sí, és un documental fet per i per la plataforma. O sigui, diguéssim, sí, hi ha hagut un contacte estret en tot moment en tot el procés. Des de la preproducció, la producció, fins ara que estem fent el que és la distribució. No fem un pas sense que es validi per assemblea la plataforma. Inclús algunes persones que han participat en el documental ens hem integrat a la plataforma també, per intentar donar un cop de mà a aquesta recta final. Nosaltres, la nostra idea, vam estrenar el 6 de març, diguéssim, allà a l'auditori del Barrades, Hospitalet de Llobregat, on vam voler fer la primera estrena. Va ser brutal perquè tenim una sala per quasi 300 persones i van venir 600 persones. O sigui, i tot va sortir bé perquè ja vam preveure durant el dia que anava a venir molta més gent del que pensàvem, amb la qual cosa vam preparar una segona sala a dalt que també tenia capacitat per bastanta gent, i al carrer vam poder muntar una pantalla, vull dir que ningú es va quedar sense poder veure el documental. La setmana després de l'estrena del documental va ser el 13 de març i es va decretar l'estat d'alarma. Ens van caure, no sé, calculem, és de mal dir perquè molts eren de paraula, doncs jo crec que del març, del 13 de març fins al finals d'agost, calcular més o menys que podíem fer uns 120 passes arreu del territori i alguns per altres llocs de la península. La nostra estratègia de difusió era estratègia de carrer, de fer molts, molts, molts passes. Aleshores, tot això es va suspendre. A nivell del documental, nosaltres vam treure un crowdfunding, però comptàvem, nosaltres, a part de lo que, diguéssim, de lo que aconseguim amb els documentals, doncs ho recuperem amb el que seria les presentacions, perquè ja varem samarretes, a vegades hi ha taquilla inversa, etc, etc. Total, doncs això, ens va deixar el Covid, estàvem en una situació bona perquè venien tots els passes i estàvem bastant bé a números i tal, doncs ens hem quedat amb un deute que encara tenim de 10.000 euros, encara no hem pogut acabar de pagar a l'equip que ha finalitzat el documental. Per això estem fent, doncs això, doncs mica en mica anem fent actes i coses per intentar-ho cobrir, però ens ha afectat això, a nivell econòmic, a nivell d'estratègia de difusió ens va afectar moltíssim, perquè això, vull dir, nosaltres havíem fet una estratègia, això de per tot el territori que es conegui, que facin xerrades a cada poble, no sé què, tot això també es va tenir que canviar. Vam tornar a arrencar l'11 de setembre, que és quan sempre s'arrenca la campanya d'en Pedro, que és de l'11 de setembre fins al 15 de desembre, el dia que el van assassinar. Vam començar a arrencar amb un passe a la cinètica, que també va estar bé perquè va venir bastanta gent, i així vam començar a fer passes i així, i una segona vegada hem tingut que tornar a anul·lar tot plegat, no? Bueno, això, tot aquest tipus d'actes no és només veure un documental, és un acte polític, no? Tot això, perquè va acompanyat d'una xerrada, va acompanyat bueno, pues això, d'informació sobre la manifestació que es farà el 15 de desembre, de que la gent conegui a primera mà com està judicialment el tema. Bueno, són uns temes molt importants i penso que no només que és cultura el que estàvem fent, però també és política, no? I tot això va quedar, pues suspès, diguéssim.
Bueno, pues ara amb aquesta segona suspensió de tot plegat i així, pues hem decidit pues, tirar endavant la via d'apostar perquè el documental s'emeti a la televisió pública a TV3 i el vegi quanta més gent sigui possible. I en això estem, en fer possible que el docu es vegi per la tele. Perquè el que ens és impossible ara, d'aquí a el que queda per la prescripció, fer una gira en condicions perquè arribi tothom, etc. Aquí hi ha llocs on el documental, no sé, el Baix Llobregat, tota la comarca de Barcelona en general, la gent és molt sensible a aquest tema i, evidentment, té una connotació especial perquè l'ha viscut de primera mà des de fa 28 anys, vull dir, perquè ha sigut una lluita que ha estat present als carrers any rere any. Hi ha una manifestació en Pedro Posto Vall, tres generacions diferents de persones que hi van. I bueno, això és una cosa important. Però pel que fa al tema que es tracta, que són els abusos de poder, amb tot això hi ha molta gent que s'hi pot identificar des de molts llocs diferents del món. Perquè és una el que li ha passat a en Pedro o els altres temes que es tracten dintre del documental són temes que, desgraciadament, passen un dia a dia a tot el món. I cada vegada hi ha més gent sensibilitzada, ja sigui perquè és més fàcil visibilitzar aquests temes des de les xarxes o ja sigui perquè molt visquent per culpa dels moments econòmics que estem visquent molta repressió policial, molts abusos de poder per derivats de les protestes que puguin generar la disconformitat de la gent amb l'estat actual de les coses. Bueno, Acats, no et diré que és una productora, perquè no ho és com una eina de col·laboració entre penya que som afins. Aleshores, pues això, Acats som com una sèrie de companyes i companys que traiem pues, material, que solen ser documentals de moment, però potser més endavant hi haurà altres formats. I generalment sí que tenim unes línies polítiques, diguéssim. Generalment tot és contingut, doncs això, polític, crític, mediambiental, etc. I bueno, dins d'aquesta forma de treballar, el que fem entre les persones que integrem aquest col·lectiu, que de moment és una associació, doncs és intentar fer el possible perquè quan algú va treure la feina, pues es tiri endavant, o sigui, ens passem contactes, ens passem material, si algú en algun moment determinat li falta alguna peça de l'equip perquè per recursos no la pot tenir, o així si hi ha algú que disponible s'hi posa, és una xarxa de col·laboració entre persones, una mica és això, una xarxa de col·laboració a l'hora de treure aquests projectes endavant, que per la forma que tenim de treballar és bastant complicat. No acceptem que ens toquin cap, sempre diem, cap coma del contingut, a no ser que siguin les persones implicades en els projectes, persones que gravem. I després estan temes polítics, que és molt complicat a nivell treure segons quines veus i que es vulguin escoltar. Bueno, així funciona, és tot política, les teles són política, aquesta indústria està superpolititzada i malauradament és molt difícil treballar de forma independent. Per tant, doncs això, nosaltres vam decidir crear aquesta xarxa de col·laboració entre gent afí, amb un esperit comú i amb unes idees comunes, per mirar a tirar endavant aquests projectes que són molt complicats de tirar endavant. Hi ha un company, en Gonzalo Mateo, que ja pràcticament té enllestit un documental que és Durruti, hijo del pueblo, i res, en breu donarà la data de l'estrena o més o menys quan s'estrenarà. No crec que no entri aquest documental a TV3.
No crec. És molt el suport que té. Vull dir, la primera vegada a nivell institucional que ens han donat suport. Vull dir, el nostre suport principalment sempre hem treballat amb el suport a peu de carrer i amb aquesta lluita més que amb ninguna. Saps? Però sincerament aquesta vegada doncs, ha passat que això, que diferents grups s'han organitzat per demanar-li, suggerir-li a TV3 que és d'interès que aquest documental s'emeti abans del 15 de desembre, que és quan la data de l'aniversari. Per primer cop a la vida estem tenint recolzament de molts partits polítics que se sumen a donar suport a que aquest documental surti. I sobretot perquè la pressió que està fent la gent a peu de carrer, perquè surti des que vam estrenar, han sigut constants els missatges de gent a les xarxes i així, demanant que es projecti a la televisió pública. I ara fa poc hi ha hagut una... s'ha començat, diferents comentius han començat una campanya amb un hashtag i tot per demanar a TV3 i a la Corporació Catalana de Mitjans que ho emetin. Se'm fa difícil que amb tot aquest suport i amb tot plegat no s'emeti.